l'assistència en aquesta segona sessió del cicle que coorganitzem al Parc de les Humanitats de la Universitat de Barcelona i la càtedra Josep Termes. Ja sabeu que aquesta segona taula rodona forma part d'aquesta reflexió general que vam començar abans de Nadal sobre el repte en el qual es troba Europa davant el terrorisme jihadista, i en aquest cas específic nosaltres el que volíem era discutir sobre religió i identitat, o els límits de la identitat. I per debatre sobre aquesta qüestió tenim 4 persones que ens han honorat en la seva acceptació a participar en aquesta taula rodona, que són la doctora Dolors Bramon, que és professora emèrita de la Universitat de Barcelona, el senyor Àngel Colom, que és director de la Fundació Nous Catalans, la senyora Salwa Algarbi, que és presidenta de l'Associació de Formació i Consultoria FIRC i AFCAR, i el doctor Francesc Xavier Marín i Torner, filòsof especialitzat en religió islàmica i professor de la Universitat Ramon Llull. El sistema que farem una intervenció cadascú d'un màxim de 10 minuts, més o menys, i després podem fer un col·loqui amb el públic o interpel·lació entre ells. Té la paraula, doncs, la doctora Bramon. En primer lloc. Gràcies. Bona tarda, moltes gràcies. Jo us he de dir que el parc temàtic, o el representant del parc temàtic, l'he conegut avui, un plaer, cap problema, però el doctor Pep Termes el conec fa molts i molts anys i per tant em sento honorada de que m'hàgiu deixat participar a una cosa on hi ha el seu nom. Parc temàtic ho diré d'aquí un temps, espero, però ara de moment deixeu-me quedar amb en Pep perquè érem molt amics, molt amics, molt amics, i de fa, com dic, molts anys. Una vegada dit això, que ho he dit sincerament, perquè ja la gent que em coneix sap que soc molt planera, potser no parlaré del que s'esperava, però a mi m'ha cridat l'atenció darrerament un tema i m'hi vull dedicar, com a mínim, el dia d'avui. Em refereixo als tristos aconteixements, als assassinats que van tenir lloc a París el gener passat, és a dir, els assassinats contra els dibuixants de Charlie Hebdo, i em vull referir a que aquest mes de gener, és a dir, no fa encara un mes, la mateixa revista va publicar, amb data 6 de gener, els francesos no tenen la celebració dels Reis, com sabeu, van publicar un número especial i el dibuixant conegudíssim Ries va fer la portada. La portada d'aquest número especial commemoratiu de la trista facècia, ho he dit molt fluix això de facècia, de l'assassinat o dels assassinats, va pintar un déu amb barba blanca, amb el triangle, amb túnica blanca tacada de sang, amb sandàlies, en fi, un déu d'aparença el que entén el cristianisme per Déu. Era clarament, però amb un Kalàixnikov a la mà. I a sota, el missatge de la portada, a part de dir Charlie Hebdo i la data, era, ho dic traduït, l'assassí encara corre. Clar, era cridanera, com volen fer, com fan tot el que intenten fer els de Charlie Hebdo. L'assassin qui court toujours. O sigui que era claríssim, que encara corre. Dit això, la gent ho compra o no ho compra, però es va produir una reacció normal no perquè sigui Charlie Hebdo, normal quan algú publica es pot fer una contrarèplica o el que sigui, que va protagonitzar l'abbé, el pare, Pierre-Hervé Grosjean, que és un capellà jove des de la meva perspectiva,
que és un gran bloguer, el seu blog es diu Padre Blog, que és especialista en bioètica i en qüestions d'aquestes ètiques, per dir-ho ràpid. L'endemà mateix va publicar el següent, en francès, ho tradueixo: del pessebre a la creu, el nostre Déu està desarmat i es deixa caricaturitzar sense deixar d'estimar. A mi em va fer reflexionar aquest inici d'un article, d'aquest Twitter, vaja, em va fer reflexionar perquè si comença o si esmenta el pessebre i la creu, ja m'està donant també una resposta o una imatge d'un Déu cristià, és a dir, deixa de banda el judaïsme, que és anterior, com tots sabeu, però ja està marcant una identitat concreta, deixant de banda una altra identitat, com a mínim una, que és la del judaïsme. És una identitat que jo vaig pensar que era selectiva. Jo del pessebre, no sé si noteu que, perdó, quan dic pessebre em paro, perquè a Banyoles diem pessebre, i jo sé que els barcelonins i el Fabra diu pessebre, però en català, en llatí és pesebrum, i per tant jo soc partidària de la S sonora en aquesta paraula. I m'estic esforçant, però acabaré dient pessebre, que és el que em surt, i que és el que crec correcte, malgrat el que diguin els patums de l'Institut d'Estudis Catalans, del qual formo part, és a dir, que no tinc cap problema. Segueixo. Per tant, estava amb aquesta identitat selectiva per un cantó i que, a més, li dona a Déu, li atribueix una característica que jo sàpiga Déu no l'ha dit mai. Es deixa caricaturitzar. No serà que els que creuen en aquesta manera d'entendre Déu no els molesten tant les caricatures com altres que entenen Déu d'una altra manera? Fixeu-vos si es poden dir coses a partir d'una frase. Ho torno a dir, del pessebre a la creu, el nostre Déu està desarmat. Perdó, que em sembla que no ho he dit. I es deixa caricaturitzar sense deixar d'estimar. La frase és molt bonica, però aquí està marcant unes identitats excloents molt clares. A continuació d'aquest tuit, un altre, en aquest cas un periodista, director del diari La Croix, un diari importantíssim, té més de 100 anys, a França, ara és diari, aquest director ho és des de l'any 2015, es diu Guillaume Goubert, va publicar a Urbi et Orbi, una revista catòlica, un diari també, perquè ho rebo cada dia, catòlic, que circula per internet i que és molt interessant, va publicar, com deia el director Guillaume Goubert, un article llarg, de pàgina i mitja, amb el títol Charlie Hebdo, un déu assassí? Em pregunta. Per tant, recollia l'inici de tots aquests, de Charlie Hebdo i de tota la desgràcia, i començava l'article Guillaume Goubert dient, tradueixo, no és Déu qui assassina, són els homes. No necessiten Déu per fer-ho, i a gran escala. Tornava, no és Déu qui assassina, són els homes, però Déu necessita els homes per fer el bé. Tot això a mi em dona molt a pensar, perquè està publicat, i quan les coses les veiem negres sobre blanc, sembla que en fem més cas, o almenys jo. Fixem-nos, i a continuació diu, la imatge que s'ha pintat a la portada, que s'ha dibuixat a la portada de Charlie Hebdo, és clarament la imatge del Déu cristià. I diu, me n'alegro, quina sort, perquè em dona llibertat per comentar-ho. Dient això, està negant la llibertat que li donaria si en comptes de posar la imatge cristiana de Déu hagués posat una imatge que ja sé que és imposable, islàmica o jueva. Jueus i musulmans, no són partidaris en absolut de representar iconogràficament l'ésser suprem, l'ésser superior, Déu. Però ell ho diu, l'autor, el senyor Goubert, diu clarament, me n'alegro perquè així puc comentar. I evidentment, després de dir que ho comenta amb tota la pena que li donen els morts i les famílies dels morts, tot això està molt bé, diu,
comento sense indignació i perquè el rebuig a la violència està en el cor de la nostra fe. Bé, en el cor de la nostra fe cristiana per ell, però en el cor de la fe musulmana pels musulmans i en el cor de la Iglesia, de la fe jueva pels jueus. Jo estic comentant un article que vol ser, al meu entendre, general, aglutinador, i que al meu entendre s'estan fent identificacions que jo crec que no són exactes i ho he triat perquè això es deia identificació i religió, la religió i els límits de la identitat, i per tant em volia només centrar en la qüestió religiosa. Totes les coses que jo he anat assenyalant em sembla que formen part de l'àmbit de la religió, de les creences, i sembla mentida que amb les poques frases que he llegit, ben o mal traduïdes, però em sembla que ho he fet bé, doncs s'han estat fixant identitats i a més excloents. I això ho considero un perill i m'ha agradat ara poder-ho comentar. Per què? Perquè aquest déu amb sandàlies, no sé si ho he dit, el Kalàixnikov, un déu cristià claríssim, vell, barba blanca, etc., sembla, no ho diu ningú, però sí que està en el subconscient de molts francesos o de molts occidentals en oposició a l'Allahu Akbar, que a vegades se sent per part d'alguns musulmans. I aleshores tenim tendència a confondre el Déu és més gran, que pot dir i diu perfectament no només un musulmà, sinó qualsevol cristià de llengua àrab. També és gran, en majúscules, per un cristià catòlic, protestant, el que sigui, que estigui parlant àrab. Mentre que quan sentim aquesta expressió en llengua àrab, la gent tenim tendència a enfocar-ho primer cap a l'islam. Error en part, perquè també naturalment forma part de l'islam la idea que Déu és gran, però a més tenim tendència a confondre-ho amb una cosa que alguns diuen que és islam i que jo dubto que es pugui qualificar d'aquesta manera. Si us sembla, jo aquí tinc més coses. Què toca? He acabat? Tinc més coses, però és que no he mirat l'hora i no vull passar-me. Podem parlar, si voleu, ja que jo tinc la mania, a la meva edat ja en puc tenir, de fixar-me molt en la terminologia que utilitzem. Jo ara estic fent un jihad important, fa anys que el faig, en aquests moments, sobre la paraula jihadisme, contra la paraula jihadisme, contra la paraula jihadistes i sobretot contra l'expressió estat islàmic. En podem parlar, si us ve de gust en el col·loqui, i si no hi ha res més a dir. Per tant, gràcies, he dit el mínim que em semblava que havia de dir. Moltes gràcies. Ara el senyor Àngel Colom. Bé, bon vespre a tothom. En primer lloc també agrair a la càtedra Josep Termes, a aquesta casa també, d'haver-me convidat per aquesta taula rodona. Quan vaig rebre volia assistir a la primera sessió, però no em trobava massa bé i no vaig poder venir, perquè em va semblar que el tema d'aquesta reflexió, el repte, Europa davant del repte del terrorisme jihadista, era més que apropiat. Diàriament, i avui encara també ha aparegut una sèrie de vídeos del Daesh que amenacen, en aquest cas, el Marroc, Algèria, Tunísia i Líbia. Si no recordo malament, avui també hi ha hagut altres amenaces aquests dies, han continuat els atemptats, no són diaris, però són pràcticament cada setmana, i no només a Europa. A vegades tenim la tendència de fixar-nos molt més, som molt europocèntrics tots nosaltres, de fixar-nos més en el que passa a casa nostra, però ho pateix molta més gent, el Daesh i aquests bàrbars que ho tiren endavant. La reflexió que avui, ja que parlem d'això, entenc, bàsicament, quan parlem de religió, parlem de la religió musulmana, parlem de l'islam. Jo sempre dic al començar que quan parlo d'islam parlo de religió.
quan parlo d'islamisme, parlo d'ideologia. I una cosa per mi no té res a veure amb l'altra. I per tant, quan utilitzo el terme islam o religió musulmana, doncs per mi són sinònims. Quan parlo d'islamisme parlo entenent l'islamisme radical, en bona part. De fet, no crec que hi pugui, jo no he cregut mai massa amb la diferenciació d'un islamisme moderat i un islamisme radical. He viscut uns anys al Marroc, jo sé que al Marroc avui el govern està en mans d'un partit que es diu islamista moderat, però jo he parlat amb alguns dirigents d'aquest partit quan jo estava i vivia al Marroc, que es deien islamistes moderats, i el que em deien, els pocs cabells que tinc me'ls feien posar de punta. Vol dir que de moderat no en tenia... I parlava, per exemple, del tinent d'alcalde de Casablanca l'any 2004, on jo vivia. I era un càrrec institucional d'una de les ciutats, de fet la ciutat més important tret de la capital, al Marroc. Bé, això em va portar una reflexió una mica a dir el tema identitat. Fixeu-vos, jo em dedico, ho sabeu, des de fa uns anys cap aquí, a ajudar o acompanyar les persones, els col·lectius que han vingut amb les migracions a Catalunya. Estem parlant d'1 milió i mig llarg de persones els últims 14-15 anys, dels quals, entre aquests i gent que hi havia abans aquí, entre 400 i 500.000 són de religió musulmana. I he tingut molt contacte, he tingut el privilegi de poder estar en més d'una quarantena de centres de culte musulmans que m'han rebut, que m'han demanat que hi vagi a parlar en els últims anys, i per tant he tingut l'ocasió una mica de comprovar que quan un és fora, quan un ha migrat, i això ja ho sabíem, però quan ho comproves directament te n'adones que és ben real com la vida mateixa, la identitat reforça, la migració, la religió sobretot reforça molt la identitat d'aquella persona. El jo meu, de cadascú de nosaltres, el formem des de ben petits, i la família, i els pares, la família, l'entorn, l'escola, la societat, marquen la nostra identitat, òbviament. Quan tu estàs fora del teu hàbitat normal, d'allà on has nascut, o estàs molt lluny, sobretot, tens tendència a agafar-te com un ferro roent a uns elements sòlids d'identitat. I l'islam, la religió musulmana, per molta gent que ha vingut, que avui són catalans d'origen del Marroc o d'origen de Tunísia, d'origen del Pakistan o de molts altres països, i que viuen avui aquí, que són catalans nous i que a poc van integrant-se al país, com uns més, doncs han reforçat aquesta identitat. I segurament, i una part d'aquests ciutadans, d'aquesta nostra gent, reforcen una identitat d'alguna manera una mica excloent a vegades, en relació al marc on viuen, que és un marc, diguem-ne, de convivència de diferents cultures, de diferent gent, de molta diversitat. Això és la Catalunya d'avui. El Consell d'Europa ja fa anys que va donar una sèrie de directrius que anaven en la línia de dir atenció, l'escola, sobretot a l'ensenyament, a l'escola, a les aules, caldria, diguem-ne, obrir l'esperit dels petits a que la seva pròpia identitat la vagin fent en comú, compartida en lo social, en lo cultural, en el compartir amb els altres, i per tant, d'alguna manera, que aquesta identitat inevitable que tots tenim i que és sana i bona, doncs l'aprenguem en la diversitat del nostre entorn. Això l'escola segur que hi fa un bon treball, possiblement hi hauríem de reflexionar una mica més, però això em porta al que jo ara volia breument explicar en relació a la religió musulmana i aquí, a Catalunya, aterrant una mica a Catalunya. Em penso que com a país que hem fet bé l'acollida de tanta migració i actualment l'islam encara ve molt vinculat a la migració recent, en un futur no serà així, però avui encara està molt relacionat. Així com hem fet molt bé l'acollida, crec, ajuntaments, el govern, la societat, bastant bé, no crec que estiguem fent prou bé encara o prou bé l'arrelament, l'encaix d'aquesta gent en el país.
I això ens pot portar un problema. Ja que parlem de religió, ens pot portar un problema amb els musulmans a Catalunya, en el sentit que comencen molts a sentir-se frustrats perquè van passant els anys i la seva identitat, el que ells senten, el que ells són, no ho veuen acollit amb normalitat en el país. I llavors, com que no ho veuen acollit amb normalitat, continuen tenint problemes per fer mesquites en molts pobles i viles del nostre país. Només hi ha un sol lloc de Catalunya, que és aquí a Collserola, i a Montjuïc pels nens petits, on poden enterrar les persones que han mort i que són musulmanes. Si vius a Figueres o vius a Lleida, espavila't. Vull dir que no s'ha fet, no s'ha cobert això. L'ensenyament de la religió musulmana, tot i que estava contemplat des del 92 amb un acord entre el govern espanyol i també per tant les comunitats autònomes, i en aquest cas Catalunya en el moment actual, doncs no s'ha complert. I l'ensenyament es fa a banda, a les mesquites, etc. Noto, ja fa anys i sobretot els últims temps que noto, un estat de frustració d'aquesta identitat. I aquí ve la meva preocupació. Jo crec que si volem normalitzar la situació, Catalunya necessita fer, o hauria de fer, amb una certa urgència, que ara només anunciaré els 6 punts i després ja en parlarem si cal, si us interessa, el que jo en dic un pla, s'hauria de convertir en un pla de govern, per tant un pla nacional en el seu moment que s'hauria de pilotar des de l'àrea d'afers religiosos del govern, entenc jo. Un pla per l'encaix a Catalunya amb normalitat de l'islam. I aquest pla què és? Doncs aquest pla jo contemplo com a mínim 6 elements que s'han de treballar ja. Ja vol dir en els propers anys. El primer de tot, quan es pugui, s'ha de convocar un Consell Català del Culte Musulmà. S'ha de votar democràticament a totes les comarques de Catalunya per part dels musulmans de Catalunya, que sigui una plataforma representativa, democràtica, interlocutora amb totes les institucions. El segon element, només els nomeno, perquè evidentment cada un d'ells pot poder debatre en mitja hora, si voleu. El segon element és que, d'una vegada per totes, hem d'agafar el toro per les banyes, sobretot els ajuntaments de Catalunya, que és qui tenen les competències a partir de la llei de centres de culte de Catalunya del 2009, i adaptar tots els oratoris o centres de culte musulmans, uns 250, a la legalitat, a la llei aquesta i sobretot a la normalitat. El que jo en dic la Catalunya dels campanars i dels minarets, amb normalitat. I si no ho fem d'aquesta manera i no ho interioritzem d'aquesta manera, tercer element, a Barcelona hi ha d'haver una mesquita gran, digna, bonica arquitectònicament. Volem ser capital de la Mediterrània? La primera religió de la Mediterrània, sobretot la Riba Sud, però també aquí, és l'islam. Doncs volem ser capital de la Mediterrània, com és que encara no hem facilitat aquest centre de culte important, digne, bonic, central. Tenim 3 grans catedrals, podem tenir perfectament una gran mesquita a Barcelona. I l'hem de tenir, crec que hem d'anar en aquesta direcció. Hi ha d'haver-hi a tots els cementiris de Catalunya no, però almenys un per comarca, un espai d'enterrament segons els ritus i els costums musulmans. Què costa? Per cert, us anuncio una bona notícia, que és que hem començat a caminar a la comarca d'Osona ja, i ahir em va arribar una informació, jo ho he estat treballant, i potser després del de Collserola a la Catalunya central i a Osona en els propers anys, mesos, anys, tindrem un altre dels cementiris, llocs d'enterrament amb un espai musulmà. N'hi hauria d'haver abans de 3 anys, abans del final d'aquesta legislatura municipal, almenys un per província, crec jo. I abans del 2023, un per comarca. Ara, si ens hem de posar un pla concret i ho hem de fer, perquè serà la manera en què la gent se senti de casa. S'ha de trobar un òrgan de certificació halal i, per tant, resoldre aquesta situació, i el tema de l'ensenyament, que ja ho he esmentat, són els principals elements que em sembla que podria contenir. Hi ha molts més elements, però ja m'ha passat segurament els 10 minuts, doncs molts més elements a posar sobre la taula, però en central serien aquests. I amb això què vinc a dir? Vinc a dir que si aquesta identitat de país, identitat dels musulmans d'aquest país, és normal, aïllarem amb tota naturalitat
els radicals. Ells mateixos els aïllaran. Si continuem mantenint l'islam, els garatxos i els polígons industrials, i aïllat i no comprès, i si continuem pensant que veure un minaret és un sacrilegi, on s'ha vist això? Qui diu minaret diu una cúpula daurada. Que no som un país que creu en la llibertat de culte. Doncs deixem que la gent s'expressi, cada comunitat, cada religió, amb tota normalitat i tingui dret a tenir un centre de culte digne, bonic, als centres de les ciutats. No en un polígon industrial a 3/4 d'hora a peu del centre de la ciutat, que és el que passa en moltes ciutats del nostre país amb els musulmans que volen anar a pregar. Mentre fem apartheid, i en alguns pobles i ciutats s'està fent apartheid amb els musulmans, com voleu que la identitat col·lectiva de país, compartida de país, com voleu que aquesta identitat s'afirmi? Al revés, amb aquestes polítiques el que fem és reforçar una identitat tancada, una identitat segregadora de la ciutat, del poble, de la vila i del conjunt de la comunitat, el que volen justament els radicals. A Lleida, l'imam Abdelwahab Uzi de Lleida, aquest famós imam radical, està encantat de la vida, perquè com que no es resol el tema de la mesquita de Lleida, ell pot anar protestant, i ell té tota la parròquia per ell. I ell el que fa és anar disgregant socialment la comunitat musulmana de Lleida del conjunt de la ciutat. I no cal anar a Lleida, aquí a Barcelona. No diré el nom, però hi ha un centre, suposadament centre cultural, que per experiència pròpia està fent aquí, al districte de Sant Martí, exactament el mateix. I ho hem comprovat. Per exemple, en unes reunions que vam proposar a l'Assemblea Nacional en aquest districte de Sant Martí, doncs aquest centre musulmà va estar fent campanya en contra i va prohibir, va fer una petita fàtua, prohibint als musulmans del districte de Sant Martí d'anar a aquell acte de l'Assemblea Nacional. Jo dic d'això disgregació social. I en canvi a alguns li fan la gara-gara en aquest centre. Doncs no. El que hem de fer, entenc, és allò institucionalitzar, normalitzar la presència de la religió musulmana, de manera que la identitat dels catalans musulmans sigui harmoniosa en el conjunt del país. Jo ho veig, senyores i senyors, d'aquesta manera. Moltes gràcies. Sàlua, sisplau. Hola, bona tarda. Gràcies per la càtedra de convidar-nos a aquest acte. I després és un plaer de compartir la taula amb tots aquests professionals avui en dia, especialment per mi amb el senyor Agustí Colominas, perquè era el meu antic director del Centre UNESCO de Catalunya. I bé, m'afegeixo a les aportacions anteriors, però jo m'agradaria fer reflexions sobre el tema de repte, perquè jo considero que el repte que tenim amb el tema no és el repte d'Europa, és el repte internacional. I potser, si mirem els números vis-à-vis de les situacions, els patiments i les víctimes, en aquest tema hi ha molt víctimes musulmans, persones de la tradició musulmana, que les persones que estan vivint a Europa. I per això penso que el tema l'hem de mirar com altres coses, perquè estem vivint en el tema de la globalització i llavors tots els problemes se globalitzen. I fins i tot lligat al tema de les situacions socials. I en aquest context, quan parlo de les situacions socials, sí que tenim un repte, però el repte que tenim no és bàsicament un repte de l'islam. El repte que tenim és el repte de l'exclusió social, de la pobresa i de l'estigma social. Això sí que és un gran repte. I, desgraciadament, aquest repte en aquest moment es materialitza, diguem-ne, en la comunitat musulmana, en les persones de la tradició musulmana. Perquè
dius, bueno, el tema està lligat al context de la immigració, la població majoritària immigrada a nivell d'Europa és d'origen musulmà i aquesta població està patint un estigma, tant a nivell econòmic com a nivell, diguem-ne, del context social i de la mirada al seu context identitari. I la identitat de les persones és la seva dignitat. Quan les persones se senten, diguem-ne, tocades en la seva identitat, que, com els exemples que va donar la senyora Bramon a l'inici, que dia a dia trobes que el que és el teu està desbaratat, està considerat malament, i llavors o t'allunyes o ho agafes a la defensiva i entres en un camí sense sortida. I jo penso que és el camí sense sortida, és la situació que està vivint moltes persones, especialment molts joves. Molts joves que són d'altres llocs, són joves de la societat d'aquí, són joves de la societat catalana, de la societat francesa, de la societat dinamarquesa, suïssa i tot el que vulguis. Perquè el còdic d'educació que han tingut és les escoles d'aquí. Els valors que han tingut és de les escoles d'aquí. Potser que em podríeu dir, no, però els seus pares, però avui en dia, amb el sistema educatiu que tenim, amb els mitjans de comunicació, la incidència dels pares, fins i tot, els nens que, diguem-ne, que són pròpiament d'origen, incideix poc. Perquè quan el teu fill està amb un aparat amb les mans, no saps quina educació està rebent i amb quines xarxes socials estan comunicant. I és l'educació que tenim avui en dia, és el referent dels joves. I això penso que hem de cuidar. Després, quan lliguem a una confessió religiosa, a un context terrorisme, ja sabem que ens equivoquem. Sabem perfectament que estem equivocant, perquè normalment quan fem referència a l'islam hi ha una civilització darrere, una civilització darrere que va estar a Europa més de 8 segles. I no penso que ha deixat coses malament, i no penso que ha deixat terrorisme, i no penso que ha deixat, diguem-ne, no pot ser que avui en dia, diguem-ne, estem lligant el tema de l'islam al tema del terrorisme, sabem tot el bagatge que hi ha darrere i que de tot el que ens ha deixat aquesta civilització, perquè que volguéssim o no, que reconeixem o no, forma part de nosaltres i forma part de la nostra història, per molt que volem negar-ho. I aquesta és una realitat. L'única cosa, que el problema que hi ha, que les persones que pertanyem a la tradició musulmana no tenim avui en dia els mitjans per defensar-nos. Ens sentim limitats, diguem-ne, davant de tota aquesta situació. I a l'altra banda, diguem-ne, des de la seva perspectiva radical, tampoc no ens està representant. Són víctimes també. Diguem-ne, perquè quan passa un acte terrorista, quan penses en primera línia, penses que és un acte terrorista, no penses perquè són musulmans. Però com està lligada a persones de tradició musulmana, tu com a persona d'aquesta tradició, primera cosa que tens por és sortir al carrer, perquè és un pes que portes, que volguessis o no. I per molt que digues l'islam no és tal, l'islam no és qual, jo no soc això o l'altre, continua a haver estigma, la gent et mira amb desconfiança. Ens sentim tots culpables per una cosa que... I això em recorda, la veritat, em sap greu fer aquesta associació, és la situació de les dones maltractades durant molts anys, que quan elles eren víctimes del maltractament, la societat se les mirava com a culpables. Han fet alguna cosa, per això han sigut maltractades. I els musulmans ens passa avui en dia aquestes situacions. I els altres, en nom de l'islam, s'estan fent tot el mal del món, però també hem d'agafar en consideració, quan parlem del terrorisme, hi ha un terrorisme global. Hi ha el terrorisme de qui porta l'arma i qui li ha vendut l'arma. I això també hem d'arribar als fons de les coses. I tots sabem d'on surten les coses, perquè no és normal que ens preocupem tant que en tantes persones que arriben amb pasteres i no sabem tantes tonelades d'armes com han sortit del país. I la veritat, diguem-ne, al·lucinem amb aquest tema. I dius, bueno, una gran hipocresia en aquest nivell, sí que... I no hi ha voluntat d'abordar les coses. L'única cosa, ja sabem que és complicat. Sabem que és l'única cosa
quedem amb la primera línia de parlar del tema de la convivència i el que ens afecta a nivell de la convivència, perquè sabem que el tema va més enllà. I hi ha molts projectes foscos vis-a-vis de tot això. I a més, a vegades, és com si va bé que la gent s'ocupa d'aquest tema perquè els altres projectes no ens fiquem en el que està passant. Per què està passant allò de Síria, per què ha passat allò de Líbia, per què tal, per què qual. Sempre ens quedem amb la decoració, les primeres pinzelades, però no sabem com s'han fet les pinzelades i per què ens han fet i les conseqüències d'això. I aquestes conseqüències estan lligades amb la situació que estem vivint i que hem arrossegat, situacions lligades al colonialisme i l'imperialisme, i ningú vol abordar també això. I molts temes també, avui en dia, que tenim com a repte lligades al tema de la identitat, estan molt lligades al tema de la colonització. I la hegemonia global, també. Això, diguem-ne, però l'única cosa depèn com mires les coses i de quin cantó ho mires i com vols fer, diguem-ne, l'anàlisi de les coses. L'altra cosa, si volem analitzar les coses des de la primera línia i el que ens pertoca, diguem-ne, vis-a-vis del tema de la convivència, sí que és veritat que hi ha un gran problema, com ha dit el senyor Colom, que una comunitat, diguem-ne, des de la perspectiva d'aquests valors, especialment és Europa que està liderant aquests valors que estan lligats als drets humans. I aquests valors dels drets humans estan lligats al reconeixement de l'expressió cultural i religiosa i lingüística de tota persona humana. Formen part del principi, diguem-ne, de la dignitat i el valor que ha defensat sempre Europa i que ha fet que Europa sigués el referent. El que no podem avui en dia dir que no, que quan arriba un moment que això no sabem com fer-ho, llavors sí per la diversitat, queda molt bonic dir la paraula, però a l'hora de fer la pràctica la diversitat, llavors allí comencem a mirar les coses, diguem-ne, d'una manera parcial i tal. I jo penso que moltes vegades quan fem anàlisi social dels problemes que hi ha, tu dius, jo no penso que la primera prioritat dels musulmans en general o de les persones musulmanes o les persones, millor dit, persones catalanes de confessió musulmana que estan vivint a Catalunya, la seva prioritat no és tenir un mesquita o un lloc de culte. L'única cosa, que el problema que passa, que quan les coses se prohibeixen, es converteixen en una prioritat. Això és com la cosa dels nens. Quan tu a un nen li dius això no, llavors per què no? I jo em quedo allà. I això tampoc no ajuda les comunitats a que ho madureixen. Aquí el lloc de culte està allà perquè com passa en els països d'origen, a més, si pensem la quantitat de gent que hi ha i pensem que si realment fos una prioritat, hem de tenir un pal de llocs de culte, perquè, per exemple, a nivell de Catalunya estem parlant de més de 400.000 persones. A nivell de tot l'estat espanyol estem parlant només dels marroquins, quasi 1 milió. Llavors, en aquest nivell sí que el tema està desproporcionat. I això mostra que tampoc no és una prioritat. Per exemple, al país d'origen, cada barri trobaràs que hi ha una mesquita, però no vol dir que tota la gent del barri va a la mesquita. L'única cosa és una cosa interioritzada, està allà. Saben si van bé, si no van no passa res, cadascú porta la seva dinàmica. Però ningú les prohibeix que estigui o no estigués. Però a partir del moment, si jo vaig a qualsevol barri del Marroc i el trec aquesta mesquita, la persona més atea, que es dia més atea del barri, segurament que manifestarà i dir, i per què ho han tret? Jo també vull anar-hi, que mai no ha anat. Però és la dinàmica que portem les persones i és normal, perquè és una cosa normal, forma part del principi del culte. Encara que podem dir, bueno, és com si cadascú que faci la religió a la seva casa, les religions es practiquen. Hi ha una cosa individual, la pràctica com tu consideres les coses de la perspectiva individual, però si ens equivoquem, perquè, diguem-ne, les persones no són individus, són persones. I les persones, tot el que es fa des de la perspectiva social en comunicació, en diàleg amb l'altre. Significa que quan parlem de persones parlem de comunitats. I quan parlem de comunitats hi ha elements dintre del concepte de comunitat que es practiquen amb el conjunt, entre si el lloc de culte. I diferents altres pràctiques, com el casament, com quan mor una persona, tu no vas sola al cementeri, t'acompanya gent. I tot això és una cerimònia, és un ritual
que està lligat a una confessió o altra des de la perspectiva religiosa. I si no volem mirar aquestes coses, aquest petit detall, diguem-ne, de la pràctica de la humanitat, ens equivoquem en aquest nivell. I, per exemple, si jo dono exemple d'altres països d'Europa, que potser que no tenen problema amb els llocs de culte, perquè, per exemple, jo vaig a França i trobo que hi ha llocs de culte molt macos, molt bonics. Diguem-ne, entre ells l'exemple de la Gran Mesquita de París. A Ivry-Courcouronnes, en la zona de la perifèria de París, hi ha dos grans mesquites, diguem-ne, al·lucinants. Però tampoc no és el problema, perquè cada espai també té les seves característiques. Ahir va haver-hi altre element d'exclusió social que no està lligat al lloc de culte. Aquí a Catalunya pot ser que ha sigut, o a nivell de tot l'estat espanyol, per temes de fantasmes del passat, ho hem centrat en el lloc de culte, però en altres llocs pot ser que han superat, fins i tot que l'estat mateix facilita, diguem-ne, llocs de culte, perquè jo he vist, diguem-ne, quan estava treballant al Centre UNESCO una vegada a Perpinyà, com a nivell de l'Ajuntament negocia amb les comunitats musulmanes per dir-los quantes persones hi ha de la comunitat. Llavors, quantes persones de la comunitat donem espai, diguem-ne, facilitem espai. Fins i tot, quan parlem de França, perquè no s'explica tot, un país, diguem-ne, que és radical dintre de la perspectiva de la laïcitat, per ell el lloc de culte no és un problema. La gent ha de tenir el seu lloc de culte. L'única cosa, la dinàmica vis-à-vis de l'exclusió social, és la creació de les perifèries i de les persones que se senten que no són del país, que estan i no estan, i que d'ahir s'han produït països dintre dels països. I les altres dinàmiques, diguem-ne, discriminatòries vis-à-vis del context, diguem-ne, on vius. Per exemple, jo he vist persones a París que estaven neguitoses de buscar on poden empadronar-se per mostrar que viuen a París i no a la perifèria, perquè això és un element de trobar feina, que t'accepten una feina o no. Tot això, diguem-ne, a més que et dius Mohamed i vius en Grigny o en Ivry-Courcouronnes o tal o qual, llavors això és un element perquè no tinguessis feina per molts diplomes que portes. Són diferents elements de l'estigma social que pot ser a nivell dels joves, a nivell tal, aquesta hoguera negra que tenem de la radicalitat s'ha trobat el seu punt, diguem-ne. Jo em recordo, per exemple, quan érem joves, en aquella època nostra no era la línia islamista que tenia, diguem-ne, l'enfoc de la resposta als joves, era el tema del comunisme, i molts joves volien anar a Rússia, diguem-ne, perquè per a ells era l'ideal i tal, i estaven militant, i anaven amb les milícies i tal i qual, i no sé què. Diguem-ne, hi ha moltes parts fosques en aquella època que va haver-hi. Avui en dia, potser molts joves, no diguem-ne, perquè ja no tenim aquesta perspectiva que dona resposta, ho estan trobant en el tema de l'islam. Bueno, dic en l'islam entre cometes, perquè és el que ha dit el senyor Colom, no estem parlant de l'islam. I a més, si parléssim de l'islam i expliquéssim l'islam des de la perspectiva de lo que són les regles per la guerra, el que està passant no té regla. Perquè primer, diguem-ne, en totes les tradicions hi ha línies, hi ha legislació per tot. Per exemple, en el cas de l'islam, en una guerra, tu no podràs matar ni a nens ni a dones. I qualsevol persona que no és de la teva mateixa pròpia confessió religiosa, si es recull en el seu lloc de culte, tu no tens dret, perquè els llocs de culte són sagrats encara que fos en el temps de guerra. Hi ha tot un reglament i per això la humanitat s'ha sobreguardat tot aquest temps per moltes mogudes que va haver-hi. L'única cosa, en aquest moment estem davant de la barbària, i aquesta barbària, tu dius, ni és ni islam, ni judaïsme, ni cristianisme, no té altra, diguem-ne, matar per matar, i això és matar per matar quan, si ho analitzem psicològicament, és perquè hi ha ràbia.
Hi ha una ràbia... No vull excusar les coses, però jo penso que també quan passen algunes coses també hem d'analitzar el per què passen, encara que estan fora del que és el context de la humanitat. És com si tu dius, demà tenim una manifestació d'un grup de joves, encara que no pertanyen a cap tradició religiosa, si surten pel carrer estan, diguem-ne, desbordats, començaran a trencar-lo tot. De la mateixa manera que la imatge que tenim de les persones que estan arrossegant tot. I no hi ha límit, ni dona, ni nens, ni civilització, ni res. I aquesta imatge s'està transformant aquí. S'està transformant aquí perquè la gent, especialment a l'hora de menjar, quan mira la televisió, tu estàs menjant i mires aquest panorama. I aquest panorama, si tu obres la teva porta, trobes un musulmà davant de tu, i em direu quina resposta tindràs en aquest nivell. I això ho arrosseguem. I penso que ahir on hem de fomentar molts espais de diàleg. S'ha de fer molta sensibilització social, perquè fins i tot perquè estem davant del risc de l'estigma i de la islamofòbia. I no només la islamofòbia, perquè jo penso que la paraula islamofòbia és suau davant de la situació. Entrarem en una situació anti-islam. I quan dic anti-islam, ja ens recorda el referent de l'antisemitisme. I jo no vull i no volem, jo penso que ningú vol que tornem a repetir les barbàries que s'han fet vis-à-vis de la humanitat. I gràcies. El doctor Marín, sisplau. Bona tarda. L'avantatge de ser l'últim que intervé és que et pots estalviar de dir coses perquè els que han intervingut amb anterioritat ja les han dit millor del que jo tenia pensat i per tant me les puc estalviar. Pot tenir l'inconvenient que hagin dit tot el que un tenia pensat i per tant jo hauria dit ja podem fer debat. Però, malgrat això, voldria dir alguna cosa. Em centraré en qüestions metodològiques. Les religions són complexos molt singulars. Probablement, ara ho dic amb la deformació de professor de Ciències de la Religió, probablement en el panorama de les esferes culturals, que si la política, que si el dret, que si l'economia, que si l'ètica, etc. Les religions són dels més complexos, que han estat capaces de crear artefactes culturals, que han estat capaços de crear les societats humanes. I per tant són fàcilment, per bé que sovint de manera inconscient, susceptibles de tergiversació, de mirada esbiaixada, de simplificació per poder apamar els fenòmens complexos, perquè no ho perdem de vista, nosaltres vivim en un entorn cultural on durant, pel cap baix, 24-25 segles s'ha defensat que fer front a realitats simples és més simple que heure-se-les en realitats complexes. I des dels que som aquí, dels que teniu més edat, els que som més joves, a tots escola ens han ensenyat metodològicament estratègies de simplificar la complexitat per fer-la abastable, amb el risc que acabis perdent de vista que allò que acabes tenint entre les mans és una simplificació que no correspon a l'autèntica realitat i, per tant, és un model que pot ser útil, certament, no ho negaré pas, però llavors un es podria exclamar que quan es mira de dur a la pràctica hi hagi elements disfuncionals que no hi troben el seu encaix i simular una certa sorpresa que això vagi així. Ho dic perquè llegir una religió amb les ulleres d'una altra religió, llegir una cultura amb les ulleres de la cultura del que analitza, com sabem els que ens dediquem a humanitats i ciències socials, és un dels grans reptes metodològics que tenim entre les mans i no és precisament fàcil de solventar. I en fenòmens com els que ens congreguen en aquestes jornades aquí al Parc de la UB convé, o crec que no està de més, recordar això. Les cultures tenen molt d'incommensurables les unes respecte a les altres.
i tots els productes culturals, les religions incloses, els hi passa 3/4 del mateix. I per tant, un s'hi podria dedicar tota la seva vida i seguir reconeixent si és una persona intel·lectualment honesta que se li escapa l'essència del fenomen que té entre mans. Això s'hi afegeix una dificultat també molt pròpia de les ciències que estudien les religions, almenys des de l'últim segle i mig fins ara, que és dir que les religions funcionen per totes elles, històricament han funcionat per una tensió dialèctica, que ciències religions formula amb la cèlebre frase de l'hermenèutica alemanya, se cita en llatí, les religions tenen a veure amb el mysterium tremendum et fascinans. Hi ha una dimensió de la religió que fa que la gent, creients i no creients, quan s'hi confronten, l'experimentin com a tremendum, és a dir, quelcom que ens sobrepassa, forma part de les religions, tractar amb conceptes com misteri, sagrat, transcendència, és a dir, quelcom que no forma part del nostre entorn de la vida quotidiana i, per tant, costen de saber com t'hi has de confrontar, i això acaba generant una sensació d'un temor, d'un respecte referencial, d'un aprendre a marcar distància, perquè les religions són potencialment perilloses. Les religions són molt pretensioses, totes les religions modernes, els últims 30-35 segles, han estat terriblement pretensioses i pretenen constituir-se en l'eix vertebrador de les persones que es professen com a creients. És a dir, que la religiositat no sigui un element que se sobreafegeix al d'aquella persona, sinó sigui el tret bàsic a partir del qual aquesta persona articuli les seves actituds i no només les seves creences, les seves pràctiques, els seus valors, etc. I quan això és gestionat de manera immadura, el resultat pel subjecte, evidentment, és catastròfic i pot ser molt molest per la gent de l'entorn. Però hi ha també l'element fascinant de les religions, que el fa atractiu, que no en va com a un dels principals agents de socialització, continuen tenint un pes notable en ordre a configurar les identitats i les vides de milions de persones arreu del planeta. I això no és un fenomen negligible en absolut. A la pràctica això es plasma també en una tensió entre teologies dites pluralistes, és a dir, que accepten que en un món global hi ha una confluència, sinó una confrontació de diverses religions i la coexistència o la convivència no és necessàriament fàcil ni còmoda per ser d'entrada, i per contrast uns punts de vista enumerats els de les teologies exclusivistes que consideren que tot allò que no té a veure amb la teva tradició per definició és erroni, és biaixat, pervers o nociu o qualificatius per l'estil. És a dir, que ras i curt la tensió es resol en un ventall que en un dels extrems aniria a considerar els altres, els que creuen d'altra manera, per exemple, des d'heretges o heterodoxos fins a gent no gaire entenimentada o fanàtica, o com ha passat històricament al llarg de mil·lennis a Europa, que se'ls ha dit o et converteixes a la fe vertadera o aquí no hi tens cabuda. O aquí no hi tens cabuda. No hi tens cabuda física. No hi tens cabuda física. És a dir, se t'eliminarà o se t'expulsarà. I això ha passat històricament al llarg de segles i segles. I a mi m'apassiona no és potser el verb més adequat, m'interpel·la enormement en els arxius de Marràqueix, els arxius catalans de la corona catalana aragonesa, que són a Marràqueix, analitzar com en el període de les últimes expulsions de catalans musulmans que professaven l'islam a Catalunya, el 1609, per quin singular procés social gent que havia viscut, per exemple, a Cervera o a Tàrrega, des del 693, i les seves famílies van ser expulsades el 1609, a mesura que les tropes anaven avançant, i els deien, mira, ja són a Martorell, mira, a Ribonotís ja són a Igualada, mira, ja són... Es van apropant, aquesta gent sortia al matí a comprar, i després d'haver viscut 1.400 anys aquella nissaga a Cervera, es trobaven que els vins els deien, quan arribin
a tu t'expulsaran perquè no ets d'aquí. Perquè no ets d'aquí. I aquest procés que a Catalunya s'ha donat històricament, a Catalunya i a tota Europa, s'ha donat històricament al llarg dels segles, és el que a mi m'interpel·la perquè denota un d'aquests mecanismes habituals que es formula dient què passa perquè algú que ha viscut en un lloc durant temps i temps i temps i temps acabi sent percebut com que no és d'aquí. I com que no és d'aquí, això té les repercussions que té. Bé, òbviament en un món global, al marge de com cadascú concebi aquests fenòmens, un es veu amb la urgència d'haver de gestionar gent amb formes de pensar, de sentir, d'actuar, amb expectatives vitals, també religioses, ètiques, etc., molt contrastades amb les pròpies. I al marge de que algú li sembli que això és positiu o negatiu, és una situació de facto que res indica que hagi de canviar, sinó més aviat incrementar-se. I, per tant, com deia l'Àngel Colom, més val no perdre el temps i posar-se les piles a veure com es rellegen aquests fenòmens. Vivim en entorns plurals, en el dia a dia, a no ser que vulguem viure en una situació de gueto, ens les podem veure amb gent diversa, que queden cabida en aquest concepte vaga per genèric, que és el de l'alteritat. En el cas que ens ocupa aquí, l'alteritat religiosa. En francès es pot fer el joc de paraules, que és habitual a ciències socials, en català també, de dir, s'anomena alteritat perquè ens altera. És a dir, algú qualifiques com a altre perquè no et deixa indiferent, la seva presència no et deixa indiferent. Potser no té per què haver-hi interacció, n'hi ha prou que t'hi creuis, no? Però que el percebis com a altre ja t'altera. L'alteració pot ser positiva perquè pot despertar l'interès, la curiositat, l'afany d'interactuar amb aquesta persona, l'afany de conèixer d'on és, com viu, etc. I pot generar també l'efecte contrari, que és de fugir-nos mútuament. I aquest, al meu entendre, és el joc. I, malauradament, m'aferro a algunes de les coses que deia en la seva intervenció l'Àngel Colom, portem dècades a casa nostra on això avança, si és que avança, a batzegades. Els acords de l'estat espanyol amb les diferents confessions religioses de l'any 92 pel que fa a l'islam, però no només pel que fa a l'islam, és molt lamentable el seu desplegament, molt lamentable. Molt lamentable vol dir que arreu del món, a les facultats de dret, s'estudia l'incompliment sistemàtic arreu del món. I jo havia tingut un professor de dret que deia que si existeixen els marcianos, com que deuen ser intel·ligents, segur que allà també tenen facultats de dret que estudien el cas espanyol dels acords amb la Comissió Islàmica, perquè és una cosa molt deplorable de signar uns compromisos de l'any 92 i no haver-los desplegat, oi? I anar trobant amb famílies musulmanes que reclamen un dret que està reconegut jurídicament, no de fa 4 dies precisament, i se'ls diu, això ningú ha pensat a desplegar-ho, ni ganes. Ni ganes. Hi ha la qüestió que abans deia també l'Àngel, de la llei de centres de culte a Catalunya. Ara faig el comentari com a membre del Consell Assessor per la diversitat religiosa de la Generalitat. Bé, ara en funcions, fent que no ratifiquin que el Consell seguirà, però una de les clàusules de la llei de centres de culte aprovada pel Parlament de Catalunya és que tots els municipis han de reservar sòl urbà per equipaments religiosos i que tenen 10 anys de coll per la paraula tècnica, per arreglar el programa, el POM municipal per fer aquesta selecció. Ja n'han passat la meitat i pràcticament la totalitat de municipis no s'hi han posat i per tant tard o d'hora es trobaran en aquesta situació d'impàs que quan alguna associació reclami d'acord amb la llei que vol un sòl per fer els equipaments religiosos, l'Ajuntament algú de bona fe o de no mala fe els digui ara me n'entero que hi ha això. O, per dir un altre exemple de casa nostra, les moltes dificultats en què en la llei d'acollida aprovada pel Parlament de Catalunya es fes una menció, ni que fos breu amb una sola proposició, del paper que no poques comunitats religioses presents a casa nostra històricament han dut a terme en la primera acollida gent que acabava d'arribar.
perquè al marge del que cadascú cregui, una dada empíricament objectiva és que per molta gent que ve d'arreu del món, un dels primers llocs on troben escalf humà o una comunitat càlida o un punt de referència per conèixer el barri, per acompanyar-los a l'Ajuntament a fer tràmits o pel que sigui, són les comunitats de la gent que professa la mateixa religió que té aquesta gent. Això, perquè això sortís consignat en la llei d'acollida de Catalunya, va haver-hi hores i hores i hores de debat. Vull dir que això valguin com a petites mostres de la dificultat que hi ha per apamar això. I em deixareu que ho expliqui breument amb un parell de frases, amb un exemple que m'afecta perquè és del meu poble. El meu poble, quan es va inaugurar la mesquita o l'oratori islàmic, vaig consignar que a la web de l'Ajuntament no sortia anunciat que hi havia l'inauguració. L'alcalde són companys de curs des de col·legi, doncs hi ha una certa franquesa, oi? I li vaig dir, home, ni que sigui perquè ve a l'inauguració la vicepresidenta del govern, ve el director general d'Afers Religiosos, etc., ni que sigui per això. I la resposta textual, i me l'he trobada per la meva feina com a membre del Consell Assessor, amb molts ajuntaments, la seva resposta és dir, és que això és una cosa d'ells. No ho és una cosa d'ells vol dir dels musulmans, una cosa d'ells. L'avantatge de l'amistat, m'acceptareu el sarcasme, oi? És dir-li, bé anuncies a la pàgina web que la penya de boletaires fan la trobada o la penya barcelonista fa la trobada i ningú se li ocorreix a dir a l'Ajuntament dir és una cosa d'ells. Per tant, no cal anunciar-ho perquè només els afecta a ells i la resta del poble, com que no són culers ni boletaires, no tenen per què saber que aquí passa tal cosa. Accepteu-me la manera de dir-ho, però en gran part en aquest joc diari, quotidià, es juga aquesta qüestió dels límits de les identitats o de traçar unes fronteres. És a dir, que de la mateixa manera que històricament totes les cultures, per poder-se orientar en un món que és complex, han ideat mapes, hi ha també una cartografia mental per poder ubicar, per poder-nos ubicar i ubicar l'alteritat. Saber on s'ha de col·locar cada col·lectiu, cada identitat col·lectiva i saber, si t'interessa, on has d'anar per trobar-la o on has d'evitar anar-hi si el que vols és justament el contrari. Vull dir que aquí el determinant no és tant, per molts, com són els altres, sinó el factor determinant acaba sent com ens els representem o quina és la imatge que ens donen o quina imatge dona aquest col·lectiu i com la captem nosaltres. I aquí hi ha totes les combinacions hagudes i per haver, perquè, com en qualsevol col·lectiu, no sempre correspon la imatge que tu vols donar amb com els altres et perceben. I aquí hi ha una feina per part de tots de mirar de polir aquestes disfuncions. I un es pot trobar que, per molt que t'escarrassis a donar certes imatges, el pes dels tòpics, dels estereotips, dels estigmes, segueixen imperant i aquesta mirada esbiaixada que s'adreça cap a aquesta identitat col·lectiva no es transforma ni es modifica. Això vol dir a la pràctica fenòmens com el següent. Per exemple, considerar que la identitat de determinats col·lectius es basa en factors culturals, per exemple religiosos, que són o inexistents o excessivament primaris, en el mal sentit de l'expressió, o negligibles en ordre de les interaccions socials. A la meva generació, en els llibres de text, ens explicaven que Occident era la civilització i els altres pobles en deien no civilitzats. Quan algú va determinar que això era ofensiu i poc rigorós van dir en direm primitius. Després van dir en direm subdesenvolupats, ara diu que n'hem de dir emergents. Són diferents categoritzacions, ho dic amb tot el sarcasme del món, ja ho entendreu, de dir, molt bé, en un segle escàs, almenys a ciències socials, un s'ha vist forçat amb la confrontació amb tota mena d'alteritats a no poder afirmar, segons quina mena de tesis, sovint per dades empíriques, per millor coneixement de les alteritats, en altres casos perquè hi ha una legislació, en altres casos per correcció verbal, etc. Però es busquen una mena de tipologies que tampoc te les acabo guiant totes al mateix nivell. I quan et diuen que tu ets tercermundista vol dir que estàs per de sota
I això, a la pràctica, acaba generant milions de persones que amb la socialització, amb l'educació que han rebut, consideren que el que ve de tal lloc o el que no és d'aquí o el que professa tal religió, per definició es basa en un element inferior, en una cultura o en unes creences que són nefastes, que són misògines, que no li permetran l'assimilació i, per tant, en tota la interacció humana se n'ha de desprendre. Com si la qüestió de les identitats o els límits de les identitats fossin com una mena de roba de posar i treure i no quelcom que constitueix el teu ADN i, per tant, no te'l pots treure. I els que hem tingut la sort de viure i treballar fora d'Occident ho veiem a diari, quan vius en entorns on pel teu aspecte et delates que no és d'allà, no passes desapercebut. Aquest és el fet, però m'interessa més la representació. Poso un exemple que m'impacta d'uns anys ençà amb un altre col·lectiu, que és els dels xinesos. Dijous passat, uns amics meus que tenen adoptades 3 nenes xineses, els seus fills tenen adoptades 3 nenes xineses, m'explicaven que la nena petita, ara ha començat primària, no han acredit ben bé que ja ha explicat la mestra el primer dia a classe, però la nena portava tots els primers dies de classe a casa jugant a dir ulls xinos, llavors feia així i deia ulls normals. La qüestió és dir, soc bon amic d'una família xinesa instal·lada aquí, la filla dels quals ara ha començat primer de primària, la mestra els va dir el primer de classe dibuixareu la família per presentar-vos, la mestra anava supervisant els dibuixos i el primer que li diu a aquesta nena xinesa, la Yacine, és dir, no estàs dibuixant bé els rostres, els ulls es fan rodons. I la nena diu, els xinos no tenim ulls rodons, tenim ratlles. I la mestra li va dir que no, i després la nena feia els pictogrames dient que era de la família, la mestra li deia, no, gargots no, s'han d'escriure lletres. I els pares estaven preocupats, perquè la nena els anava dient, no tinc ulls normals, faig gargots i no faig lletres. Això amb un infant de 6 anys o de 5 anys, 6 anys, va generar el debat familiar, m'ho deixareu formular amb excessiva contundència, de que o bé és una família mínimament entenimentada i diu, en fi, tenim una mestra amb no gaire pedagogia i no la didàctica i per tant, santa paciència, o bé la nena acaba convençuda del que explica aquesta mestra i pensarà, bueno, potser que quan surti de casa i vagi a l'escola aprengui que els ulls es fan rodons i no s'escriuen en pictogrames sinó en segons quines lletres. I per tant això ho dic perquè les identitats, tant individuals com col·lectives, és a dir, les autoidentificacions, són quelcom vital pels potencials d'interacció, però també per l'autopercepció. També per l'autopercepció. I vull repescar una cosa que deia l'Àngel Colom que m'apassiona. Quan un determinat col·lectiu té la impressió, és a dir, la imatge que se li representa, que no té per què ser la realitat necessàriament, és que aquell col·lectiu no aporta res de positiu, o el que aporta pot ser negligible o menystenible en el conjunt de la societat i que no forma part d'aquella societat. El que aquest col·lectiu nombrós aporta, això afecta l'autoestima d'aquell col·lectiu, l'efecte negatiu, i per tant pot facilitar un procés d'autoreplegament, de no incrementar les interaccions amb els altres, i llavors això genera l'efecte que tots acabem coneixent. Les religions són tan pretensioses que no en tenen prou en anunciar, perquè no per totes les religions el que creu diferent és un heretge. Les religions també, totes elles, han defensat que també els que creuen diferents són els teus germans. Són els teus germans. No només uns amics o uns passavolants, uns germans, és a dir, amb algú amb què tens un lligam íntim que has d'aprendre a descobrir, que això no és poca cosa. I per tant, no en tenen prou les religions ben enteses, les que prediquen adequadament les coses als seus creients, no en tenen prou en dir que cal facilitar la convivència, perquè l'aspiració de les religions no és a la convivència, és molt més pretensiós, és a la comunió, és a dir, el sentiment de comuna pertinença a un col·lectiu, de comuna pertinença a un col·lectiu, sense una distinció entre nosaltres i altres. Gràcies. Bé, com ja hem pogut veure, són 4 visions diferents, àmplies i complementàries.
Obrim, si de cas, el torn de preguntes i de debat. Tenim encara una estoneta per poder-ho fer. Per cert, tots aquells persones de doctorat que necessitin la certificació hauran de signar un paper després. I jo els hi hauré de signar un paper, també després. He pensat, té raó la doctora Bramont. Miro la taula, ara al final, veig el senyor Colom, senyora Bramont, a tu mateixa, i dic, tots d'una determinada manera, d'un pensament, uns estudis i una manera de parlar i que ens coneixem. I aleshores dic, la mateixa crítica que ha fet la doctora Bramont dels dibuixos de l'Hebdo, que eren excloents d'altres religions, quasi m'hi trobo amb aquesta taula, sense voler vull dir, perquè si no em quedo pensant només que a la taula per parlar d'identitats hem parlat només de l'islam i aleshores aquí a mi m'hi faltava alguna cosa, no? Excloent els altres. Menys mal que s'ha acabat d'una altra manera donant-li una altra perspectiva, però m'ha cridat l'atenció. No és una crítica, és, a més a part que estic d'acord amb les coses que ha dit, però vull dir que em sembla que quan preparem alguna cosa jo també ho hem de tenir en compte, de vigilar què és el que volem donar a entendre. Hola, bona tarda i moltes gràcies per tan interessant conferència. Jo tenia dues preguntes, una pel senyor Colom i una altra per la senyora El Garbi. Pel senyor Colom, vostè ha comentat que és necessària una institucionalització i normalització de tota aquesta identitat, la qual crec que és una opinió que tots els aquí presents compartim. Però la meva pregunta és, en cas que això s'aconseguís convertir en realitat, vostè creu que tota aquesta onada de violència i terror que s'està generant com a excusa de lluitar per la religió minvaria o desapareixeria? Sí, i a la senyora El Garbi, vostè ha comentat també, de manera jo penso molt coherent, aquesta errònia estigmatització que es fa cap als col·lectius islamistes. Bé, des del camp de la criminologia, de la qual és la que m'he adoctrinat, no només ens interessa molt aquesta estigmatització, sinó que també ens interessa molt l'aprenentatge social i cultural. I malauradament m'he trobat en situacions en les que es podia relacionar d'alguna manera aquest aprenentatge d'alguns grups religiosos, no només islamistes, sinó també d'altres fonts, com podria ser la cristiana, amb comportaments que podríem considerar, per exemple, o molt patriarcals o també remarcadament masclistes. Aleshores, el que volia preguntar és, al marge que es pugui solucionar aquesta estigmatització, per exemple, connectar el tema de la cultura islamista amb onada de terror, al marge que això es pogués eliminar, creu que la gent realment està estigmatitzant o és senzillament que estem intentant veure un reflexe del que és problemàtica religiosa, que a vegades pot portar a aquests comportaments? Si he de portar algun debat així molt ràpid, per exemple, tot l'assumpte del burca. Creu que estem fent aquí també una associació o això tampoc està justificat? Gràcies. A veure, jo no m'ha donat, en tot cas, no sé si ho he dit, potser m'he expressat malament, però no volia dir, si és que tu has entès que amb un reconeixement major i una institucionalització d'aquesta religió, la religió musulmana a Catalunya, allò, diguem-ne, desapareixeria tot risc de radicalitat. No. Dissortadament no, però minvaria segur molt el perill. Per què dic això? Mira, hi ha hagut una políticament, institucionalment i sociològicament, encara avui, hi ha una profunda malfiança de les institucions, o moltes institucions catalanes, de molts alcaldes, per exemple, que són reflexes del que pensa la gent del seu poble, o la seva ciutat, de molta gent, d'altres religions, del conjunt de la societat, una malfiança cap als musulmans. És a Europa, també és aquí, vull dir, no és que sigui un fenomen català, és un fenomen europeu i fins i tot et diria mundial, no? Arran bàsicament del que va representar l'11 de setembre del 2001, dels atentats i del que ha anat passant des d'aleshores ençà. I segurament ve de lluny, aquí concretament,
doncs ve de segles enrere, una certa situació de conflictivitat amb l'islam, de percepció de conflictivitat amb l'islam. Però és que la realitat fa que un 8% dels catalans d'avui són musulmans. Una mica més d'un 8%, 450.000 a 500.000, i som 7 milions i escaig de ciutadans. I llavors això s'ha de traduir, jo penso que hem de donar-li el tomb amb iniciar un procés des de les institucions, òbviament, perquè són les que van al davant o han d'anar al davant, donar-li un tomb de confiança i de normalitat envers la totalitat dels cultes que hi ha a Catalunya, no només l'islam. Jo, per respondre un moment, perdona que faci un petit parèntesi aquesta senyora, que jo he parlat bàsicament de l'islam perquè entenc que aquest tema de la religió està emmarcat en un seminari que parlava del jihadisme i per tant em semblava, no vull excusar-me de res, simplement ho he fet per això, per donar l'explicació que havia de parlar bàsicament d'aquesta religió. Si un dia vol parlem de les altres també, de religions, amb molt de gust. Per tant, el que vinc a dir, escolta, això t'ho puc garantir, en els darrers anys, sobretot en l'àmbit local, ajuntaments, aquestes pors, aquestes prevencions, allò que comentava el Xavier, que no sortien al web de l'Ajuntament el dia que s'inaugurava el centre de culte, no sé de quin poble ets tu? Gironella. De Gironella, imagina't, o sigui, a la zona interior. Però és que això ho he trobat en molts llocs. Jo vaig anar l'altre dia a Vic, l'altre dia vam anar amb la Latif Al-Hassani a la mesquita de Vic, convidats per la mesquita, però també convidats pel meu partit, per Convergència Democràtica de Catalunya. Doncs resulta que Convergència Democràtica de Catalunya havia fet desaparèixer de l'agenda de Convergència de la comarca el fet que el secretari d'Immigració de Convergència, que sóc jo, anés allà a parlar amb els musulmans de Vic, perquè no fos cas, no es digués que això no només passa a Gironella i no només passa amb un alcalde, passa en els partits polítics també això. I jo, evitant se me'n va donar que posessin o no posessin a l'agenda de que jo anava allà. I vaig anar, vam fer un debat molt seriós, va anar molt bé, i el Reixit també hi era i vam quedar molt contents. Però això passa. Jo he visitat molts alcaldes amb conflictes de mesquites. Et reben tots els alcaldes de tots els colors polítics, et reben tots molt bé. I reben acompanyat de les comunitats musulmanes. Però després no saps ben bé per què tot allò que han dit a la reunió que faran no acaben de fer-ho mai. Et poso un exemple concret. La ciutat del Vendrell, capital del Baix Penedès. Hi viuen entre el Vendrell i el voltant, els municipis agregats, prop de 5.000 musulmans, que són vendrellencs i vendrellenques. Fa 25 anys que reclamen una mesquita. I han passat governs de tots els colors. El de Convergència, el socialista, el de Convergència, s'han anat alternant i la mesquita no hi és. Els hi han autoritzat que facin una mesquita al mig d'unes vinyes en un municipi del costat petit, que és Sant Oliva, i allà tenen la mesquita, al mig del camp. I està bé, perquè l'imam que viu allà viu al mig del camp, està a la mar de feliç i tot això. Doncs clar, tenen mitja hora i pico per anar a peu allà. La comarca d'Osona, fa 23 anys que la comunitat musulmana de Vic, de Manlleu, de Roda, de totes les ciutats i pobles d'Osona, demanen en un dels municipis de la comarca, la construcció d'un espai d'enterrament segons els ritus musulmans. És demanar molt. Fa 23 anys que ho demanen. El Consell Comarcal ha fotut res. I els ajuntaments, ho he anunciat abans, jo soc tenaç, i fa anys que persegueixo això i ens acabarem en sortint. Doncs ara, per primera vegada, m'he trobat, així com he dit una de negativa del meu partit, ara en dic una de positiva, que en aquest cas els responsables de Convergència principals de la comarca, el cap de setmana passat em van venir a veure en un Consell Nacional que fèiem i em van dir, escolta, Àngel, arran de la visita a la mesquita de Vic, posem fil a l'agulla perquè ens està caient la cara de vergonya de veure que han passat anys, perquè els he dit, fa 23 anys us ho demanen. I algun dia s'ho revoltaran amb tota normalitat. Això és el que em queixo. O sigui, si frustrem les legítimes aspiracions de ciutadans catalans
en aquest cas parlem del culte musulmà, però de qualsevol culte, si els frustrem, les juntes actuals d'aquestes mesquites o d'aquests centres religiosos se n'acabaran cansant, plegaran, i jo no sé qui vindrà després. No sé si m'enteneu. I aquestes són, les juntes actuals són juntes de gent gran, sensata, que està fent bé la seva feina. Els que poden venir, si es frustren i se'n van, els que poden venir després poden ser uns amics propers més aviat d'ideologies radicals que no pas de gent sensata. I ens ho anem buscant nosaltres. Per això et dic, efectivament, institucionalitzar la mesquita gran de Barcelona, per exemple. Si hi hagués una mesquita gran a Barcelona, com hi ha les mesquites a París, la gran mesquita, la Gran Mosquée de Paris, per exemple, o de Marsella. Aquesta mesquita és un centre de culte que al costat hi pot anar-hi, per exemple, a Barcelona hi podria anar una escola de formació d'imams, que tard o d'hora s'haurà de legislar i s'haurà d'aconseguir, o s'haurà de fer, que tot imam que vulgui ensenyar en un centre de culte d'aquí hagi de passar per aquesta escola de formació i si no, no podrà ensenyar. I aquesta és una escola, diguem-ne, de normalitat. Això, si hi ha una gran mesquita aquí a Barcelona, serà un referent per molts musulmans a Catalunya. Important. La paraula del gran muftí de Barcelona o del gran rector de la mesquita de Barcelona, de la gran mesquita de Barcelona, quan hi sigui, quan passi qualsevol cosa, o si no passa res tant és, quan parli el rector o l'imam o el muftí de la mesquita de Barcelona, la seva paraula tindrà un valor per tots els musulmans, no només de Barcelona, sinó de Catalunya. Quan parla el rector de la Grande Mosquée de Paris, quan surt a parlar, d'alguna manera és un referent per tot França i per tots els musulmans francesos. Tot això d'aquí ens falta. I per tant, mentre nosaltres anem fent el ronso amb aquest tema, els radicals van creixent. Mentre si Catalunya, parlem del nostre país, si Catalunya fa bé la seva feina i dona sortida a aspiracions normals que pot tenir els ciutadans catalans que són de confessió musulmana, veureu com en poc temps es aniran aïllant, ells mateixos aïllaran els seus radicals. Per tant, sí que això seria enormement positiu, sincerament, ho crec així. Bé, jo penso que en el començament vaig lançar que el tema al fons no és un tema de l'islam, que diguem-ne que hem de mirar les coses de la perspectiva global, que el problema més és d'exclusió social. L'única cosa, aquesta exclusió social, diguem-ne, s'està vestint de la comunitat musulmana en aquest moment. Potser en altres temps era dels gitanos, en altres temps era dels jueus, però en aquest moment precisament són la comunitat musulmana que ho està portant. L'altra, i per això quan lliguem les coses les hem també de posar sobre la taula. Una cosa no vol dir que estem justificant ni el que està passant, ni el terrorisme, ni això l'altre. L'altra cosa que sí que tenim molts problemes i moltes situacions pendents que hem de resoldre. I també jo penso que hi ha un fons de les coses que al fons també són els problemes polítics. Els problemes polítics que encara els polítics no han arribat a un diàleg profund, perquè no podràs tu resoldre els problemes de la societat si les persones que dirigeixen no tenen les coses clar. I les persones que dirigeixen hi ha dos reptes, un repte local i un repte vis-à-vis de la que és la relació amb els països d'origen. El repte local està lligat que la majoria de la comunitat musulmana encara no vota. I això fa que és una carta amb la qual s'està jugant. I per això l'alcalde no li interessa que surt perquè considera que els musulmans no li voten i que el seu vot està entre mans de la gent, diguem-ne, amb el dret de votar, que és majoritàriament la gent, diguem-ne, autòctona, entre cometes, i llavors juguem això, perquè és un tema electoral, és un tema de vot. I per això sembla que tot va bé, però ara efectiu sempre hi ha aquesta carta amagada que no fa que les coses estiguessin, perquè com ho justifiquem? Perquè moltes vegades, jo em recordo, en moltes reunions amb alcaldes, amb ajuntaments i tal, la pregunta sempre, això com ho justifiquem? Què diem a la gent? I no podreu imaginar tants projectes que hem fet, per exemple, a la nostra tasca, que teníem que maquillar-lo de que fossin projectes socials, culturals, per no dir que no són religiosos. Primer, perquè des de la base hi havia un problema amb la religió.
Les coses no s'han de denominar religió. No, som laics. I diu, bueno, som laics, però a la societat hi ha la creència, diguem-ne, la multiplicitat de la creència en la societat, i això s'ha de gestionar, no em podràs deixar entre man de Déu, entre cometes també. Ha d'haver un reconeixement, diguem-ne, de la pluralitat religiosa, i això, des de la perspectiva local, ha de ser, diguem-ne, gestionat. Això és el primer handicap. Després, es considera que la part religiosa amb la comunitat, diguem-ne, cristiana està lligat, està resolt perquè està interioritzat en la societat, i amb les altres comunitats que majoritàriament la representen els musulmans, llavors allí on està el tema. I com aquesta gent de moment no poden exigir-nos gran cosa, llavors podem deixar passar i que les coses no se realitzen. A més, avui en dia, com s'ha creat una carta perillosa, molt perillosa, que és la carta del terrorisme. Qualsevol musulmà que ens toca els nassos, li podem, diguem-ne, acusar. I això, allà on està l'arbitrarietat i la frivolitat amb el tema. Perquè una cosa és el tema de la seguretat, que ha de fer la seva feina, ha de vigilar perquè totes en la societat estiguéssim vivint amb seguretat. L'altra cosa, que fos una carta que s'utilitza en els casos sobre la comunitat musulmana, sobre qualsevol persona que considerem que és més rellevant, que té una característica de lideratge i que ens podrà molestar i recordar que no estem fent bé les coses. Potser, si és una persona, diguem-ne, des de la perspectiva autòctona, per exemple, si el senyor Àngel Colom va a l'Ajuntament i les toca els nassos, potser que el tracte és diferent. Però si és una persona musulmana, i a més si és home, jo dic, diguem-ne, és més perillós si fos home, diguem-ne, ja és molt fàcil de dir que aquesta persona, i tenim molts exemples que han passat, entre si el cas del Ziani, entre si el Nordin Shiddadi, són persones en el seu historial, diguem-ne, s'ha trobat perquè estaven allí davant dels ajuntaments reclamant, reivindicant drets dels musulmans. I l'altra cosa és el tema amb els països d'origen, perquè no deixa que quan parlem de les comunitats i parlem de l'islam estem parlant del seu país d'origen. Per exemple, aquí hi ha més de 300.000 persones que són musulmans marroquins. I després, amb el conjunt, hi ha els pakistanesos i diferents persones d'Àfrica subsahariana, i no parlo, diguem-ne, de les persones, diguem-ne, converses. Però només amb els marroquins tens 300.000 persones. Aquestes 300.000 persones, normalment, en el context religiós, ha de ser gestionat amb el país d'origen, especialment per l'ensenyança de la religió, especialment pel cas dels imams. Però com hi ha un problema que es considera que la sobirania, que no podem deixar que els altres països, que tal, que qual, tu dius, bueno, estem en el tema de la globalització, estem parlant d'una confessió plural. Si tu l'estàs gestionant des de la perspectiva, perquè la gent quan arriba porta la seva tradició, diguem-ne, des de l'escola del país d'origen, però amb la seva limitació i amb les seves mancances no saps entre quines mans, diguem-ne, pot caure. I a més, quan les persones no tenen línies, no tenen mecanismes d'aprenentatge, és fàcil que les línies radicals se les entra. És molt fàcil, perquè moltes vegades quan persones parlen de l'islam no saben ni què estan parlant, ni saben ni que estan parlant d'aquesta línia, és xiïta, si és sunnita, de què línia és sunnita, ells saben que són musulmans. I tot el que cau dintre de la butxaca dels musulmans, benvingut. I allí, per separar, són només la gent estudiosa, la gent preparada, la gent amb formació que ho tenen clar què és el que estan seguint des de la perspectiva religiosa, perquè la majoria de la gent té la religió interioritzada i des de la perspectiva de la cultura religiosa d'origen. I això moltes vegades s'acaba sent dogmatitzant, s'acaba sent ideologitzant, depèn de les línies que estan darrere. L'altra cosa, que si d'aquestes coses, diguem-ne, aquestes pinzellades de problemes que tenim, les resolem, no penso, perquè la societat
sempre hi haurà reptes en la societat, perquè cada era, cada moment tindrem característiques. Solucionem el tema del radicalisme? No ho solucionem, perquè en totes les línies religioses del cristianisme, del judaïsme, de totes les creences, que fos culturals, religioses, sempre hi ha la radicalitat. L'altra cosa és una cosa parcial dintre de la societat, l'altra cosa que fos un element tal. És com si dius, per molts mecanismes que hem posat per lluitar contra el maltractament de les dones, no hem acabat amb que hi hagi homes masclistes o que encara tenim dones que estan morint, però no és el mateix que quan fa 50 anys, no és el mateix que fa 20 anys ni 10 anys, perquè les coses se relativitzen i a més s'aclareixen, però el problema és que quan no tenem encara la capacitat per abordar les coses des del fons, encara estem divagant, i el problema no només estem divagant nosaltres o les persones, diguem-ne, que estan dirigint, és que estem marejant la societat i estem creant confusió dintre de la societat. Per un element d'una persona que està representant la radicalitat dintre del marc, per exemple, la persona que ha optat per posar la burca, jo durant tota una setmana estem marcant tota la societat per discutir aquest tema, en el moment que tenim mils i uns altres problemes que no tenen res a veure. En primera línia, el fracàs escolar. Diguem-ne, i em preocupa molt més el fracàs escolar, em preocupa molt més l'atur de la comunitat que una musulmana que està posant el burca i vol tapar-se i no vol que comunicar amb la societat. Però l'estem convertint a una protagonista, l'estem posant el foc sobre aquesta persona, perquè potser estem caient en això, en aquest paradigma del que és l'atracció. I això et diuen els mitjans. És més atractiu parlar d'aquest tema que l'altre, i tu dius, bueno, és més atractiu, però no saps el poder que tens a, diguem-ne, a condicionar la mirada de la societat i que efectiu això té conseqüències. Bé, ens estem menjant bastant el temps, no? Si hi ha alguna altra pregunta que veig per aquí, per allà. Demano, com a professora d'islam des de fa més de 30 anys, faig de mestre i li explico els seus dubtes. En primer lloc, començo pel final. L'Alcorà està dictat, diuen els musulmans, en llengua àrab, amb la llengua àrab dels principis del segle VII. Avui no hi ha cap país que parli àrab que parli la llengua àrab de l'Alcorà. Per tant, si un musulmà que parla àrab a casa seva està parlant un dialecte i no té estudis de llengua àrab fusha clàssica, que diem, o alcorànica, no és capaç d'entendre tot l'Alcorà. Per tant, algú li haurà d'explicar o de tergiversar i fer-li creure que diu el que no diu. Això ha quedat clar, si vol, no m'hi entretinc. Però vostè ha fet una afirmació de que en l'Alcorà es troba apologia del maltracte contra la dona, i això sí que li vull contestar perquè és ràpid. Si un llegeix qualsevol llibre sagrat, a parts, parcialment, sempre hi trobarà alguna pega. Per tant, l'Alcorà s'ha de llegir sencer. Si es llegeix sencer, es trobarà en la sura número 4, el capítol número 4, una frase que diu clarament que si té por el musulmà que la dona el desobeeixi, que l'adverteixi, la deixi sola al llit, la pegui. Clarament. Molt bé, me'n quedo aquí. Com resol això alguns musulmans? Doncs dient que el verb pegar, colpejar, donar cops, daraba en àrab, no significa pegar només. Significa moltes coses. Ho resolen via gramatical. Vol dir posar exemples, vol dir donar un golpe d'efecto, per exemple, en castellà, jo donar un golpe d'efecto, si no és posar-me darrere una cortina i fer-ho, no sé què és, li he de dir. A altres persones, doncs, per exemple, això ho trobarà, o qualsevol de vostès, posant d'Araba, és a dir, una D en va, la B de Barcelona, R de Roma i B de Barcelona, d'Araba a internet, i trobarà tota mena de preteses explicacions de què vol dir. La majoria d'elles són fetes per musulmans, per conversos, i quan no diuen que el verb vol dir això,
vol dir això de donar un cop d'efecte, o que vol dir posar exemples, advertir, doncs hi ha explicacions tan peregrines com que abans s'ha dit deixeu-les soles al llit, doncs aleshores s'ha arribat a defensar, està escrit, ho trobarà, que significa tenir, tradueixo directament de l'anglès, una relació sadomasoquista consentida amb ella perquè ella vol que la peguis. Això em costa d'entendre. Altres propostes de traducció, d'interpretació, són com que l'has deixat uns temps, uns dies sol al llit, és a dir, no has practicat sexe amb ella, ara el que vol dir d'ara va és, doncs, follem, que el món s'acaba. I perdoni, però és l'única cosa que se m'ha ocorregut perquè és un tema d'aquests que... Ara bé, si llegir... Per tant, jo sostenc com a professora de llengua àrab i com a professora de l'islam que el verb d'àraba vol dir pagar. Molt bé, per tant, pagueu-la. Molt bé, però seguim llegint el llibre, perquè pels musulmans Déu no ha dit només això. Dic pels musulmans perquè creuen que és Déu que hi ha dit. Això era la sura 4, capítol 4. Me'n vaig a la 38 i és fantàstic. M'expliquen una història, m'explica el llibre, una història que tots recordaran, el senyor Job, que ja apareix a l'Antic Testament, és a dir, no em porta cap problema d'identitat, que Déu el sotmetia a tota mena de penjaments. Dic penjaments per dir-ho suau. I ell ho anava aguantant tot. La dona de Job un dia va dir que ja no podia més i sembla que va pactar amb el diable que li vendria la seva ànima, la de la dona, si el diable aconseguia que Déu deixés en pau el seu marit. Sembla que això, no sé si va passar o no va passar perquè jo no hi era, però el que sí diu l'Alcorà és que Job se n'entera de que la dona ha venut la seva ànima al diable i aleshores munta en còlera, cosa que pobre home no havia fet mai. Una vegada muntat en còlera, promet donar-li 100 cops de fuet. Una vegada dit això, Job és un bon home i Job no vol pagar la seva dona. Per tant, té un problema i Déu, infinitament just i savi, fa baixar un fragment més que li dedica a Job, segons l'Alcorà, sura 38. Lamento no dir-li la Leia, no me'n recordo de memòria. I què li diu? Agafa un bri de palla i dona-li els 100 cops que has promès amb aquest bri de palla. Això al meu poble es diu fer pessigolles, no és pagar la dona. Per tant, si es llegeix tot sencer, els llibres sagrats no diuen a vegades el que fem a trossos. Pensi, ho dic perquè som a Barcelona, que si només agafem un tros de l'Evangeli de Mateu o de Marc, Jesús hauria dit: si el teu ull t'escandalitza, arrenca-te'l, si el teu braç s'escandalitza, talla-te'l, la teva cama, etc. I jo no veig més bornis, coixos i mancos entre els cristians que amb la resta de gent. És a dir, que també hi ha frases en els llibres sagrats que, afortunadament, els creients no es prenen al peu de la lletra. I això de que també Jesús hauria dit: si et peguen amb una galta, posi l'altra, no veig gent jo cara vermella pel carrer i la gent pega. Una mica ho dic, he posat fins i tot una mica de broma, perquè jo soc totalment partidària. Els llibres sagrats s'han de llegir de dalt a baix i quan un agafa l'Alcorà veurà que 114 de vegades es diu Déu misericordiós i Déu clement. Per tant, si un vol creure aquest Déu o imitar la conducta d'aquest Déu, és bo que s'esforci en ser misericordiós i ser clement. I si la dona no et creu, doncs intenta convèncer-la. I si la vols pagar, que sigui amb un bri de palla. Sí. Sí, que pega-la. Pega-la, jo també ho dic. I diuen pega-la i després que matis els que no són de la teva religió. Això no ho diu, perdoni. Això no ho diu. Perdoni, perquè l'he tallat bruscament. Ho diu si ho treus de context, que és el que ara es diu. El periodista me lo ha sacado de contexto. Sí que diu mata, però mata i a més persegueix fins al final en un moment determinat i que és un moment molt concret que l'Alcorà es refereix, ja el profeta és a Medina, la comunitat de l'Islam és a Medina,
Han pactat en diverses tribus, han pactat amb una que fa veure que és islàmica. Perdoni, si em deixa acabar, jo l'he tallat, li he demanat perdó. Ara li demano que em deixi, és injust, per part meva. I aquesta tribu, quan se'n va a casa seva, respon atacant els musulmans. Això en àrab es diu munafiqun, es mal tradueix al meu entendre per hipòcrites, i no són hipòcrites, són simplement traïdors. I aleshores més val traduir munafiqun com Déu mana, però amb això vostè té tota la raó. Vostè s'ha fet baixar tots els alcorans que vulgui d'internet. No tots estan correctament traduïts, perquè és molt difícil la llengua de l'alcorà. Aquest és el problema, però estan traduïts d'una forma tan bel·ligerant i tan dràstica que dius, home, me n'he baixat 3 i els 3 diuen el mateix, doncs clar, què està aprenent la gent o què s'està transmetent a la gent? Doncs malauradament sí. S'està transmetent violència i s'està transmetent alguna que a mi no m'agrada el que llegeixo. I llavors per això dic, vostès, perquè jo soc agnòstic, tenen un problema, vull dir, si s'està ensenyant això. I en el futur pot ser que nosaltres tinguem un problema si això s'ensenya al nostre país. Llavors, jo crec que amb això sí que vostès tenen que cridar molt dient que aquesta interpretació no és correcta. Vostès són els musulmans. Sí. Per tant, amb això s'abona molt bé el record que feia, jo he dit record, que feia el senyor Colom de que hi hauria d'haver una escola d'imams a Catalunya. Jo era amiga personal del senyor Jordi Pujol quan va començar a ser president i cada vegada que em veia em deia de seguida la fem l'escola d'imams. Està per fer, per tant, culpa també tenim. Bueno, aquí ara jo he organitzat un fullon, Jo diria més, no solament una escola, sinó un control del que prediquen. Sí. Perquè no hi ha cap control. I llavors és apologia a la... Sí, es predica això. Perdó, què ha dit? No ho he dit. Només, deixi'm, sobre un petit apunt, si em permeteu, sobre aquest tema. Jo quan he parlat de que cal, i en aquest pla nacional que crec que cal per l'encaix a l'islam amb normalitat a Catalunya, hi ha d'haver-hi forçosament aquesta escola de formació d'imams. Qui ha de formar en els formadors? De la gent que jo conec, però no haig de ser jo que ho ha de dir-ho això, gent que hi entén més que jo haurà de dir-ho. Per exemple, crec que és molt possible arribar a un acord amb l'escola d'imams, amb l'escola teològica de Fes, al Marroc, que és una escola, jo diria, de gent prou sàvia, il·lustrada, d'on surten els principals ulemes al voltant de Sa Majestat el Rei del Marroc. Aquí hi ha segurament hi ha grans intel·lectuals que podrien venir, alguns d'ells, a ser formadors dels nostres formadors. Però també a Europa hi ha un Consell del Culte, hi ha un Consell Europeu d'ulemes marroquins amb seu a Brussel·les que té una xarxa de contactes amb els principals intel·lectuals musulmans europeus que en conjunt són gent molt oberta, molt il·lustrada i que en aquests moments, fins i tot alguns d'ells han anat fent últimament llibres, aportacions, algunes de les quals jo les he llegides, molt interessants. O sigui, si hi ha un lloc que l'islam s'està, entre cometes, modernitzant, és Europa en aquests moments. Per tant, alguns d'aquests intel·lectuals importants també podrien venir aquí a fer de formadors. Ho dic en aquest esperit. O sigui, si es fa, que s'ha de fer, ho hem de fer bé. Jo crec que ho podem fer-ho bé perquè material n'hi ha, material humà, recursos humans n'hi ha. I una manera de no fer-ho bé és seguir fiant-nos de qui fins ara s'ha acceptat que fes. M'estic referint en el que jo en dic el petroislam, que és qui té diners de veritat, qui regala el dia que vulguin traduccions de l'Alcorà en un català perfecte, en un castellà perfecte, però que a la universitat, a classe de llengua àrab, els poso un tros en àrab, és a dir, el que segons els musulmans recull la paraula de Déu, ho coteges amb la traducció feta, regalada, i s'assembla poc.
I a vegades no només no s'assembla, sinó que es contradiu. Vull dir que això, si em permeten, vull enllaçar-ho i ja callaré perquè jo soc sovint políticament incorrecta i avui també en seré. S'ha parlat aquí de la deficiència de llocs de culte, estic totalment d'acord, la gent no ha de resar en els garatjos, no ha de resar en els polígons, estic totalment d'acord. Però no tinc molts dubtes sobre la pretensió d'una gran mesquita a Barcelona. Soc absolutament reàcia a pensar això. Per què? Perquè qui la pot pagar? El Petroislam. Qui paga mana. I per tant jo tinc por i per això sempre dic que els musulmans catalans tenen molt de seny. Tenen el seny dels catalans, el seny que tenim tradicionalment els catalans. L'altra explicació, i ara segueixo sent incorrecta, políticament incorrecta, és que el propietari de la Monumental, tots vostès saben qui és, de tant en tant llença la cosa de farem una gran mesquita. Les autoritats s'espanten i com que no tenim diners per pagar una gran mesquita, no es pot fer una gran mesquita. I els musulmans que han vingut aquí en la immigració tenen prou feina, com tenen els no musulmans també a vegades, en alimentar les famílies i si mateixos. Per tant, jo les grandeses de la gran mesquita només, ara em contradiré, és molt bo l'exemple de París i l'exemple de Marsella, que els ha citat tots dos tu. Mirin, el senyor Dalil Boubacar, que és el director, el rector de la Gran Mesquita de París, per primera vegada, no ell, per primera vegada la premsa mundial s'ha fet ressò de l'endemà mateix de l'atac contra Charlie Hebdo publicar un escrit seu com a rector dels musulmans de França. És la primera vegada que al gener del 15 es va publicar a la premsa mundial, va començar a Le Figaro. Mai la resta de mitjans de comunicació han recollit condemnes de musulmans. Estic criticant ara els mitjans de comunicació. La Salma deia a vegades en veure actes de terrorisme ens sentim culpables. La vostra feina és anar dient dia rere dia terrorisme i islam no poden ser dues paraules que vagin de costat. No poden anar de costat. Això ho dic jo cada dia que parlo, però no ho sento que ho diguin cada dia els musulmans, costa poc. Poso un exemple i acabo. Mai hem dit en aquest país que hem patit la desgràcia del terrorisme d'ETA, mai li hem dit terrorisme catòlic, i qui de vostès estigui interessat en saber com o d'on ve ETA, poden llegir les memòries escrites per Monsenyor Juan María Uriarte, avui bisbe jubilat, quan es va fundar ETA, bisbe de Sant Sebastià, que explica en les seves memòries que ETA es va fundar, ho dic així, en unes dependències d'una institució religiosa del País Basc. Ell ho explica més clar, però mai li vam dir terrorisme catòlic, perquè terrorisme i cristianisme no poden anar junts, ni terrorisme i judaïsme. Quan entenguem això, potser ens començarem a entendre. S'ha de ser molt valent. Jo ara me l'he jugada, he criticat el Petroislam, he criticat els que volen la Gran Mesquita, he dit compte, que això fa molta por. L'escola d'imams, d'acord, però qui els ensenyarà? Ja ho has dit, l'islam europeu. Cuidado que l'islam europeu... De l'escola de Fes. Compte, jo no tinc cap compromís amb el rei del Marroc i per tant suposo que s'ha entès, puc posar en dubte l'eficàcia religiosa de l'escola de Fes. Hi ha de tot, bo i no tan bo. Els ulemes no són tots iguals. Jo poso sempre un exemple. Ara ja costarà, aquí encara hi ha gent prou gran per recordar-se'n, però hi havia, encara és viu, un bisbe tristament famós que es deia Rouco Varela. Era bisbe, catòlic, tots l'hem vist. Clar, si pensem que tots els bisbes són iguals, doncs jo el comparava amb Pere Casaldàliga, també bisbe, també catòlic, i que jo els hi veig una conducta força diferent, per no dir diferent del tot. Per tant, ser ulema no és garantia de gaire res. Depèn, ser un bon ulema és una bona cosa, ser un ulema vol dir savi. Un ulema tergiversador, doncs és una mala cosa. Perdonin, i fins i tot perdonin-me el to. Jo aquí m'ho he passat molt bé, però també he patit molt. He après molt, però també he patit molt i tenia ganes de matisar.
tinc moltes coses a matisar, però callo, perquè no tinc per què, ja està. Digues, He Àngel. parlat del Sí, cap no, de començament, no, tampoc vull entrar a debatre això, però Dolors, sí que volia, més que tot per, entre cometes, tranquil·litzar-te, No, si estic tranquil·líssima. en funció del que jo he dit. A veure, quan jo parlo de la Gran Mesquita de Barcelona, Tu i molta i molta gent, però jo, deixa'm explicar millor què vull dir. Mai pagada amb els petrodòlars. Doncs amb quins? Ara t'ho dic, hi ha un sistema. Primer, el Marroc té, i concretament el rei del Marroc, té un pla de mesquites a Europa que s'estan fent. Ha pagat, ha finançat, perquè li ha interessat, la d'Estrasburg, ha finançat la de Saint-Étienne a França i alguna més a França, ha finançat o s'està construint a Copenhagen i em sembla que a Frankfurt. Fa 2 o 3 anys enrere, des de la Fundació Nous Catalans, a partir de contactes que jo, com a delegat que vaig ser del govern al Marroc, mantinc al Marroc i mantinc amb la Casa Reial, contactes estrictament institucionals, vaig fer arribar al rei del Marroc, al Palau Reial, la proposta de que situés Barcelona en el mapa de les mesquites d'Europa. Punto. No he rebut cap resposta, però la proposta l'han tinguda. I en aquesta proposta hi anava acompanyat d'un sistema de finançament. Quin és el sistema de finançament des del meu punt de vista? Només es tractaria de que es formés aquí a Barcelona un consorci entre els principals països d'on venen la majoria de musulmans, òbviament el Marroc de forma molt important i la Casa Reial del Marroc, que té aquest pla de mesquites per Europa, doncs aportaria la part majoritària, perquè els pobres, els ciutadans catalans, barcelonins, musulmans, prou feina, com has dit tu, tenen en viure com per pagar-se per la mesquita gran, bonica, que costarà molts diners, però també el Pakistan, n'he parlat amb l'últim ambaixador del Pakistan a Espanya i n'hem parlat àmpliament i en principi ja el missatge també el tenen i estan disposats a formar part d'aquest consorci, amb el Senegal, amb Bangladesh, tots els països a l'origen del qual hi ha catalans d'originaris d'aquests països. Aquest consorci, més els creients musulmans a Barcelona, poden perfectament finançar la mesquita. Jo ara, així com et dic que la vull i que treballo per intentar que sigui, perquè crec que és un dret que tenen els musulmans barcelonins i catalans, també dic que si l'ha de finançar Aràbia Saudita o Qatar, sóc el primer que diré que no. Però si es pot fer d'aquesta manera a partir d'un consorci, d'un acord, d'un consens, primer un consens dels musulmans a Barcelona i de Catalunya, que les grans federacions amb això hi estarien bàsicament d'acord. Segon, he estat molt clar, ja he fet gestions i passos que de moment les respostes no són negatives. No dic que siguin, vinga, va, el que vulgueu, no, aniria per aquí. I aquest consorci garanteix el consens. I aquest consorci va lligat en què el govern de la Generalitat de Catalunya ha de posar tard o d'hora en marxa, suposo que després d'aquests 18 mesos que tenim de transició, veiem si serà l'hora que toquen tots aquests problemes, ha de posar tard o d'hora en marxa la convocatòria del Consell Català del Culte Musulmà i de les eleccions per constituir aquest Consell. Aquest Consell representatiu dels musulmans a totes les comarques de Catalunya és el que ha de fer el seguiment, l'acompanyament d'aquest projecte, d'aquest i d'altres projectes. Sempre amb aquesta voluntat, ja dic, de que apartem la formació dels imams i apartem els grans centres de culte de Catalunya, musulmans, òbviament del wahhabisme, del salafisme i de totes les vessants radicals de l'islam, que són les que viuen allà als països del Golf. Tot això ho hem d'apartar-ho. I per tant, jo penso que no estem tan en desacord el que dius tu i el que dic jo. Clar que no. Penso que estem bastant d'acord. Jo dic tant de bo tots aquests projectes arribin a bon terme, però també t'he dit que des del primer any de la Generalitat de Catalunya a mi se m'ha dit ara es farà, i lamentablement el president Pujol ha perdut forts, això no criticant Pujol, carai, ara. No critico. El president Pujol ha caigut bastant en descrèdit, n'hi afegeixo un altre. Em perdonareu, això donaria per molt. Ja, però com que ens hem passat bastant, ho sento moltíssim, les persones que volen demanar la paraula. En tot cas, tindreu l'oportunitat, el dia 10 de febrer hi ha la tercera sessió
d'aquest cicle. En aquest cas n'hi ha més centrada en l'educació i, per tant, us invito a que assistiu el dia 10 de febrer i us dono les gràcies a tots els participants en aquesta taula per haver estat aquesta tarda aquí amb nosaltres. Moltíssimes gràcies.